Tripulació, aixequeu l'àncora i prepareu els garfis. El 14 de març, Andorra es converteix en territori pirata. Ambientació salvatge, banderes al vent i música que farà tremolar el vaixell. Això no serà una festa normal, serà una bogeria pirata total. Si tens ànima de corsari, ja saps on has de ser. Ens veiem a bord. ¡Vamos para todos que estáis en casa! ¡Vamos! ¡Vale, a liarla!